Ja no hi ha llum, però encara hi ha curiosos que volen veure de prop el temporal. L'alerta vermella deixa enrere Menorca sense incidents, però omple les xarxes socials de centenars de fotografies de la fúria de la mà des de quasi tots els punts de la costa nord de l'illa. Els mercadalencs no ho han dubtat. A Fornells l'espectacle era impressionant. Molt bèstia. Sí, vaig fer un de Dolphins Bites. De fet, tinc un fred que no puc ara mateix. Palabra se la lleva el viento. Es que las palabras se las lleva el viento. Pero es maravilloso, cuando está el mar así revuelto, es súper, súper bonito y súper maravilloso, vamos. El vent ha superat els 100 km per hora, però no hi ha hagut cap incidència remarcable. Han caigut branques i també alguns fanals. A Sant Lluís han patit talls de llum intermitents i es mitjor gran han quedat sense electricitat durant 4 hores. Bé, m'he aixecat avui dematí, el llum sense ni s'apagava moltes vegades, molt seguides. Cap a les 8 he vingut cap aquí, sense llum, i bueno, els primers dies que he vingut hem quedat sense cafè. He vist que no podíem ni mirar quina hora era ni res perquè ho tinc tot elèctric. No puc fer ni cafè, ni puc posar lavadora, res. Els ports de Ciutadella i Maó continuen tancats. Ara estem en alerta taronja per mala mà i es mantindrà activada fins demà al migdia.